Hola, benvinguts a tots i benvingudes a totes a aquesta nova emissió del programa Gestió Empresarial del canal de televisió del Cercle de Dones de Negocis. Com sabeu, aquest espai està dedicat a que ens acompanyin persones per explicar-nos temes interessants precisament al voltant dels temes empresarials que ens agrada esbrinar. Avui sabeu que és un programa en rigorós directe, que podreu entrar a participar. Ara són les, no he portat rellotges, i és que hauré de preguntar als meus convidats quina hora és. La 1 en punt? Perfecte, doncs anem molt bé de temps i ara passarem, vosaltres a partir d'ara per la part de sota veieu que teniu la possibilitat d'enviar-nos les preguntes que vulgueu, a partir d'ara ja ho podeu fer. Vinga, anem a presentar els nostres convidats. Avui contem amb la presència de l'Oriol Sans, que és el gerent de l'àrea de finançament d'Acció, el Marc Martinell, que és cofundador i director general de l'empresa Minorix, i contem també amb l'Àlex Despona, que és el coordinador de banca, Business Angels Network de Catalunya, de la XIP, que és la xarxa d'inversors privats, i que és el tema que avui tocarem. Gràcies a tots per acompanyar-nos i comencem amb el programa. Mentre van arribant les preguntes, Oriol, explica'ns què és això de la xarxa XIP i quin és l'objectiu, en fi, una miqueta, quines són les seves funcions, explica'ns. Mira, el programa de xarxes d'inversors privats va començar fa 10 anys, quan des de l'antic CIDEM, que va fusionar-se amb el COP, que va esdevenir Acció, doncs venia gent que deia que volia invertir en aquelles empreses que nosaltres vèiem, o que donàvem un suport a través d'alguns mecanismes. Aleshores vam dir, escolta, el que hauríem de fer és estructurar aquest mercat o aquesta necessitat de finançament per part d'unes empreses i per part d'una gent, unes persones que volen invertir. I vam dir, escolta, crearem un programa, i en aquell moment estàvem a la fase inicial. Llavors vam anar a buscar determinades entitats, en el cas de banc ja estava fent les seves coses, però també vam anar a parlar amb ESADE, amb IES, amb algunes institucions que ara no hi són, perquè es van desvincular i després també han entrat a noves i vam dir, escolta, ho farem un programa i us ajudarem. D'acord? Us ajudarem amb quin objectiu? Amb l'objectiu de que aquests projectes trobin inversors i ajudin a aquests projectes a créixer, però a més aquests inversors, que això ja ho discutirem segurament més endavant, aportin altres valors que no pas només els diners, sinó el seu coneixement, la seva experiència empresarial, el fet d'obrir portes, etc. I aquest programa vam iniciar fins i tot subvencionant una part del sou del gestor de la xarxa i ara ja ha esdevingut un programa que més va en objectius variables, és a dir, si les xarxes tanquen més operacions d'inversió, els hi paguem més, si no en tanquen tantes, els hi paguem menys. I a data d'avui et diria, així com a resum del programa, que són 7 xarxes d'inversors privats i aquestes 7 xarxes l'any passat van tancar 66 operacions d'inversió per 10,67 milions d'euros en forma d'ampliació de capital o de préstec participatiu. Però en tots casos un finançament molt més intel·ligent que el finançament bancari, en el sentit de que segueix la participada, aporta i lluita. I d'on surten els diners? Vostres, privats, públics, una combinació de tot? Mira, a nivell, nosaltres el que fem és ajudar al finançament de la xarxa, una part de les despeses de la xarxa, i per això els donem aquest incentiu variable, d'acord? D'altra banda, els diners que s'inverteixen a les empreses, en principi per part d'aquests inversors, són privats, per tant, el que ajuden aquestes xarxes és a vehicular diner privat cap a projectes emprenedors, i també, tal com està el sector bancari, que històricament tampoc havia invertit molt en aquests projectes, però d'alguna manera estem potenciant el finançament alternatiu. I després també a nivell públic sí que hi ha un seguit d'ajudes i incentius fiscals que ajuden a que aquests inversors també facin més inversions en aquest tipus d'empreses que tots considerem que són bones pel futur del país i a més són empreses que tenen un alt potencial de creixement, que generen llocs de treball de qualitat i que a més també tenen un gran potencial d'internacionalització. Molt bé, doncs després d'aquesta introducció que ha sigut fantàstica i mentre donem temps a que vagin entrant les preguntes, anem uns moments a publicitat i tornem de seguida. Fins ara. Què deurà ser allò que em farà gran? Penses, deurà ser l'edat, els èxits, la joventut, la bellesa. Res més allunyat de la veritat. Només hi ha una cosa en aquest món que et farà gran. Ser fidel a tu mateix. A CaixaBank fa més de 100 anys que som fidels als nostres valors i això ens ha fet grans, perquè no som només un banc, som CaixaBank. En el cas del polític és un servei a la comunitat, en el cas del funcionari és un servei. Él ocupa el puesto de delegado de la ONCE en Cataluña desde hace poco tiempo, en sustitución de Teresa Palaí, que además... En canvi, per exemple, ens estan una mica els accidents de trànsit. Estem notant que la gent va una mica més estressada.
que a vegades pel fet de canviar d'autopista de es trobeu al seleccionador una persona nova a l'empresa, com encara aquesta persona... De demanar que hi ha moltíssimes comunitats que són receptores d'aquesta solidaritat que ha tingut sempre a Catalunya, que poden... Competentes, professionalment. Bé, ja hem tornat, això passa de seguida. Continuem parlant amb els nostres convidats, com sabeu tenim l'Oriol, tenim el Marc, tenim l'Àlex. Ara li preguntarem a l'Àlex d'Espona, que és el coordinador, com deien, de Banc, el Business Angels Network de Catalunya, de la XIP. Com opera la vostra xarxa? Quin és el procediment? Nosaltres bàsicament som, perquè ens entenguem, una agència matrimonial. És a dir, vaja. Sí. En lloc de casar homes i dones, el que casem som emprenedors amb inversors privats, o inversors privades, evidentment. Bàsicament el que fem és rebre, mitjançant, per exemple, entitats com Acció, propostes d'emprenedors, propostes de negoci d'entrada, les analitzem, és a dir, mirem el seu pla de negoci, mirem les expectatives que tenen, mirem què necessiten, avaluem una mica el sector. I després tenim un pool d'uns 100 inversors, inversores interessats en sectors diversos. Nosaltres originalment vam ser fundats per la CECOT, que és una patronal que hi ha a Terrassa, i això ens dona cert caràcter industrial, però amb els anys els interessos van evolucionant, i la Marc és un exemple. És un exemple ben clar. Aleshores el que fem aquí és provocar trobades personals, és a dir, un cop analitzem un projecte el traiem a un llibre de resums executius, que és el que distribuïm a tota la base inversora, doncs els inversors, que de fet per un llibre no inverteixen ni deixen d'invertir, el que fan és trucar-nos, dir, escolta, he vist aquest projecte que tens de bioenginyeria, de biotec, què me'n pots dir? Doncs jo dono l'opinió personal, en aquest cas fem un paper de prescripció important, però finalment el fi és que les parts es coneguin, es trobin una primera vegada, hi hagi una trobada més de presentació, de coneixement, d'empatia, i a partir d'aquí a veure si es deriven possibilitats d'inversió. Una mica que és el... Tal qual deia al principi, fem de celestinos, és a dir, intentem que les parts es coneguin, es trobin, es vegin les parts maques, amaguem les lletges d'entrada, que sempre n'hi ha, i conduïm el procés d'alguna manera perquè acabi amb èxit. Molt bé. Doncs, Marc, ja que comentava l'Àlex que ets una de les empreses participants, la teva empresa és Minorix, explica'ns com ha estat la vostra experiència, com ha anat tot plegat? Bé, nosaltres Minorix és una companyia molt jove, del 2011, final del 2011, fa 2 anys, d'aquí molt pocs dies, i ens dediquem al camp de les malalties rares o malalties minoritàries i ens dediquem a fer teràpies per aquest tipus de malalties. Estem parlant de malalties molt greus, que afecten a poca gent, però això són minoritàries, però sovint les versions més greus d'aquestes malalties afecten nens, i per tant estem parlant de malalties que tenen un cost social important, sobretot per l'entorn de les famílies que les pateixen, i també un cost econòmic important pels sistemes de salut, perquè són malalties que requereixen molta atenció a diferents nivells i per tant són un camp important. Aleshores, Minorix ens hem creat amb l'objectiu de desenvolupar teràpies en aquest camp. No és un camp fàcil tampoc, perquè tot i que es pot dir que el tema de les malalties minoritàries cada cop és més interessant, però tampoc és el camp predominant en la indústria, per tant tot el que és aixecar finançament, etc., doncs no és el camp més fàcil. I també ho vam fer des d'un sector que tampoc no hi ha una massa crítica d'inversors molt àmplia en el nostre país, com és la biotecnologia, i per tant el procés de l'aixecament de finançament no va ser un procés gens fàcil. Nosaltres vam tancar una ronda al mes de març d'aquest any d'1,5 milions, en el qual hi ha una part d'inversors de la xarxa de banc, 3 inversors, 2 inversors i una inversora,
Vam tenir també Capital Risc, la Caixa, Inverready, i també vam tenir diferents fonts públiques que van complementar aquest 1,5 milió. Per tant, estem molt contents d'haver assolit això en aquest curt període de temps i en l'atmosfera actual i en un camp com les malalties minoritàries, i per tant estem molt satisfets i molt agraïts a la gent com Banc que ens van ajudar en aquest procés, i amb l'Àlex en particular. Molt bé, Marc. Em diuen que ja han entrat algunes preguntes, les podem veure, després continuem parlant. Aviam, Empresària 21. Què pot aportar un inversor al nostre projecte, a part dels diners? Puc contestar? Perfectament. Els diners són molt importants i de fet són el pretext, l'excusa per entrar. És a dir, difícilment un emprenedor deixarà entrar un nou soci en el seu projecte si no porta una quantitat de liquiditat important. Però també aporten més, aporten coneixements. Moltes vegades els emprenedors estan molt centrats en el seu àmbit d'actuació, en la seva part més tècnica, però se'ls escapa molt més tot el que és la gestió empresarial. I aleshores, abans que preguntaves on sortien els diners i jo volia sortir però encara no havia... Doncs moltes vegades aquests diners que són de business angels, els business angels tenen un perfil empresarial. Són gent d'empreses, gent que ja han fet el seu recorregut, que ja s'han acostumat al risc, en cometes, però s'han acostumat al factor risc d'una empresa, i per tant estan disposats a posar aquests calés. Però a més aporten el que és els coneixements en aquesta gestió empresarial, i moltes altres vegades també aporten a contactes, és a dir, generalment un mal bastant endèmic, no el cas del mar, però un mal bastant endèmic que pateixen els emprenedors aquí a casa nostra és menyspreen molt la part de la venda, és a dir, la facturació es deixa molt de banda i és molt important. El component aquest més marketingià, més origen, etc. I això també ho aporten molt els inversors perquè cada vegada més són gent que coneixen els sectors en els quals inverteixen. I per acabar, un factor clau també és un cop, si un tercer t'ha posat calés en un projecte del qual ell desconeixia, això genera una quarta C, que nosaltres diem, que és la capital, coneixements, contactes, la seva confiança davant de tercers, on si és difícil anar, si no tens capital, anar a una entitat financera i agafar apalancament bancari, doncs si un tercer desconegut ha cregut en aquell projecte i ha posat una quantitat de diners, esdevé molt més fàcil. Clar. Jo crec que aquest també ha estat el cas del Marc. Correcte. Molt bé. Jo afegiria, sí, relacionat amb l'última C que comentava l'Àlex i una mica lligat també amb el sector públic i l'evolució del sector públic, per les diferents entitats del sector públic que ajuden a finançar projectes empresarials, l'existència de diners per part d'un tercer o de diners addicionals per part del propi equip emprenedor, home, és un factor que no et garantitza l'èxit, però sí que d'alguna manera t'ajuda, et dona confiança i sí que té una certa implicació en l'èxit. És a dir, si tu com a emprenedor hi has posat diners a part del teu temps, doncs escolta, al final vol dir que com a mínim hi creus, un número 1, un número 2, i lluitaràs. Perquè ser emprenedor, a veure, això és millor al Marc, és un estil de vida, no és gens fàcil. D'acord? Per tant, escolta, això et determina i et pot desencadenar, a part de recursos privats, també la part de recursos públics, que ara no, que sobretot pel que fa al futur, s'hauran d'alguna manera justificar una miqueta més la implicació dels emprenedors en els projectes. Molt bé, doncs continuem, veiem aquí una altra pregunta. Robert diu, poden garantir el resultat? Són moltes gestions i temps per a una empresa petita si després no surt. Això és veritat. Sí, això si vols contestar jo, perquè aixecar finançament és una feina immensa, porta molt de temps, pràcticament porta tot el temps, que quan estàs en una ronda de finançament, quan no tens una reunió amb l'inversor, tens algun altre que t'haurà més informació, li has de preparar el pack d'informació concret que et demana, has de preparar una presentació per presentar-la a una xarxa d'inversors com la banca en el seu moment o en un foro d'inversor, i és molt sacrificat i porta molt de temps, i per tant la moraleja aquí és que el meu consell almenys és evitar plantejar empreses que hagis d'anar aixecant finançament sovint pensant potser en diluir-te el mínim possible, aquests tipus de pensaments que és millor poder aixecar, quant més capital aixequis millor, perquè al final et porta tanta feina aixecar 200, com 300, com 500, com 1 milió pràcticament, perquè és el mateix procés. Potser la gent amb qui parlaràs no és exactament la mateixa,
però és el mateix procés, és un procés molt semblant. I per tant, si al cap de 2 dies d'haver aixecat el finançament ja has de tornar a estar aixecant finançament, una de dos, o et dediques a aixecar finançament o et dediques a fer créixer l'empresa. I per tant, o tens un equip que puguis tenir algú dedicat a aixecar finançament tot el dia, siguis tu o algú altre, i la resta dedicats a fer créixer l'empresa, que molt sovint no és el cas, perquè són empreses molt petites quan comencen, o has de vigilar amb això, perquè el procés d'aixecar finançament pot fer que l'empresa en si no estigui avançant lo suficient. I l'important és que l'empresa avanci el suficient. Bona recomanació. I jo afegiria que quan es vagi a buscar finançament no es vagi a buscar quan es necessita, sinó molt abans. Perquè, com molt bé diu el Marc, ara estem aquí fent aquesta entrevista i sembla tot molt bonic i molt fàcil, però són processos llargs, molt llargs, i jo crec que el Marc, a més, li va anar molt bé perquè ell és un molt bon emprenedor i té un molt bon projecte, i aprofito per dir-ho, però en general poden ser inclús processos més llargs i són extenuants. Aleshores la gent ha de buscar finançament també abans del moment que diu mira, és que ara ja ho necessito liquiditat o no tiro endavant. Nosaltres vam trigar molt més del que prevèiem, tot i que per molt que l'Àlex digui que som un bon projecte, però si ens vam marcar un termini de 6 mesos, vam trigar pràcticament un any en formalitzar l'última part de la ronda. O sigui que també vam fer molt més del que inicialment havíem previst, però al final va ser el doble de temps. Molt bé, doncs continuem. La Gemma 38 diu: sembla tot molt orientat al sector industrial i exportació. Els negocis locals o de serveis quedem al marge de totes les ajudes? Ja sí que parlaria jo un moment. Bé, aquí no estem parlant tècnicament d'ajudes, estem parlant d'inversió privada que va a companyies, d'acord? Nosaltres, des del sector públic, sí que ajudem o considerem tot tipus de companyia, sí que n'hi ha alguns sectors de més valor afegit o que considerem prioritaris que reconeixem una miqueta més a nivell d'inversió. Aleshores, jo sincerament, només donant una mica la visió global, el que nosaltres veiem a xarxes d'inversors privats és que s'està invertint més en el sector TIC, no sé vosaltres, molt més que l'industrial, que malauradament l'industrial enllaça bastant amb la nostra tradició i que aquí sí que d'alguna manera, doncs bueno, com que són projectes que segurament requereixen més inversió inicial, doncs no acaben d'encaixar una miqueta amb els imports d'inversió que fan els inversors, perquè potser ho tocarem després, però clar, si jo soc un inversor i només inverteixo en un projecte, estic posant tots els ous en el mateix cistell, d'acord? I per tant a mi el que m'interessa és segurament invertir en diferents projectes i amb d'altres inversors, coinvertir, aprofitar la seva experiència, però bueno, una miqueta per saber com funciona això. I també a nivell de clarificació, per anar concretant una mica, crec que seria important també dir que, escolta, no tots els projectes són invertibles, d'acord? Sinó que són un determinat percentatge dels projectes que sí que són invertibles per part d'un inversor privat, que un inversor privat és un ventall molt ampli entre cometes, valgui la redundància, d'inversors, però que al final, jo no sé les vostres xifres, però nosaltres tenim que de cada 100 projectes que es presenten a una xarxa d'inversors, se n'hi acaba invertint en 5. Que no vol dir que la resta d'aquells 95 projectes, segurament la interacció amb una xarxa els hi serveixi per millorar el seu pla d'empresa i per entendre una mica com funciona tot, quines vies de finançament hi ha, i això és una feina que nosaltres reconeixem i hem reconegut en el passat a les xarxes. Però al final és per un determinat número de projectes que compleixen unes certes condicions. Continuem. El Jaume Emprenedor diu: hola, quin paper tenen els socis inversors quan ja s'ha fet la inversió? Gràcies, m'encanta el programa. Doncs moltes gràcies. Endavant. A mi també m'agrada. Oi que sí? Sí. Bueno, si vols respondre jo, que tenim socis inversors a la companyia i aquí hi ha diferents graus. Tot depèn de l'expertise que pugui tenir aquest inversor que inverteix a la companyia. Si no té cap coneixement del camp, per tant ser un inversor més purament financer, normalment té una relació més d'estar al cas del que va passant però no està tan involucrat en el dia a dia. I si tens un inversor que té un coneixement més ampli, o si és capital risc, aleshores quasi sempre passa així, el que normalment passa és que entren al Consell d'Administració i aleshores comencen a participar molt més activament del procés de decisió dintre la companyia. Molt bé. Voleu afegir alguna cosa? Jo crec que al final torno una mica al símil d'abans, quan he dit d'agència matrimonial i la idea de matrimoni és que realment és un matrimoni. És a dir, en aquell moment, a diferència d'un banc, per exemple, que si un emprenedor va a un banc i va a comprar diners, firma
firma un acord amb un banc, si va tornant al principal, si va amortitzant el préstec, el banc no s'hi ficarà. Si ha d'anar a aquest mercat, si ha d'anar a aquell, si ha de fer aquest producte de color verd, si ha de fer de color vermell, no s'hi ficarà mentre vagi donant el préstec. Aquí no, aquí estem parlant d'un matrimoni, estem parlant d'una persona que va a risc i estem parlant d'una persona que té un pes en les decisions de les empreses. Per tant, si ha fet una inversió en un desconegut, vigilarà que aquella inversió perquè l'haurà fet amb uns objectius de rendibilitat, de sinergies de negoci, objectius tan diversos com diversos inversors privats hi ha, però vigilarà aquella inversió i els tindrà unes expectatives que intentarà complir. Molt bé. Jo el que afegiria per ser una mica més provocador, d'acord? És que quan l'inversor ha invertit a l'empresa, està a les mans de l'emprenedor, d'acord? I això els emprenedors han de tenir-ho clar, que quan l'inversor inverteix està a les seves mans i gairebé tot depèn del que faci l'emprenedor. Evidentment, l'aportació de valor és molt important per part de l'inversor, però al final les decisions, el dia a dia de la companyia, l'ha de portar l'emprenedor. D'acord? Aleshores, l'inversor en principi pot acompanyar i tal, però no pot estar en principi al dia a dia, perquè si no, aleshores és un problema i necessita una focalització. Aleshores, i això va lligat també a vegades a tot el procés que fan els inversors d'analitzar bé la companyia, de fer due diligence, de treballar molt bé el pacte d'accionistes, d'acord? Perquè al final, doncs clar, estan a les mans de l'emprenedor i això cal dir-ho també, i cal tenir clar que al final, si nosaltres volem que hi hagi inversors que inverteixin en empreses, també necessitem que hi hagi inversors que facin diners a l'hora de vendre la seva participació i que també, per què no, hi hagi emprenedors que també facin diners a l'hora de vendre la seva participació, facin créixer les seves empreses, generin llocs de treball i, escolta, i per què no algun dia doncs, el Marc el tinguem invertint en companyies, no? Que això seria, jo crec, al tancar el cercle ens hi estem acostant perquè ja fa anys que aquest programa funciona i també doncs, perquè tenim alguns casos d'èxit de les inversions, doncs escolta, que al final anéssim tancant aquest cicle. Clarament, depèn molt del sector aquí, però jo només puc parlar pel sector que conec, que és la biotecnologia. Calen més casos d'èxits en el sector perquè es vagi generant aquesta massa crítica de gent que ja pot tenir aquesta participació d'inversor amb experiència i per tant ja n'hi ha alguns però en calen més perquè el sector pugui realment explosionar d'una forma més clara. Molt bé, Marc. Sí. El paradigma que deia l'Oriol de que l'inversor està en mans de l'emprenedor és que cada vegada menys els inversors volen majories en els projectes empresarials. Per què? Perquè si jo, com a inversor, jo soc el coordinador de la xarxa, no soc inversor, però poso en el rol d'inversor, agafo un 51, un 55, un 60 del projecte, en percentatge, el que faig és desvincular aquest senyor del projecte. El desvinculo del seu projecte. Per tant, jo no vull estar cada dia allà descobrint xavarones, perdó. Jo vull que sigui ell el que lideri el projecte. Per tant, el que a mi m'interessa primer com a inversor és tenir-lo ell content i que cregui en el seu projecte. És absurd que jo vulgui agafar un 80 i que de sobte jo hagi de liderar el projecte en el qual inverteixo. Des del punt de vista d'inversió és absurd. Per això cada vegada més els percentatges que s'adquireixen van dels 15 als 20 als 35, 40. Molt bé. Continuem. Patricia B. Els altres països existeixen... En altres països existeixen programes similars o només aquí cal suplir la falta de voluntat i iniciativa de les entitats financeres? A nivell global, i aquí Banc també té molta experiència perquè ens hem trobat a bastants congressos internacionals. Els altres països encara estan més desenvolupats, sobretot els països europeus, Estats Units, UK, França, Alemanya. Això són iniciatives que han sorgit del sector públic, també del sector privat, depenent del mercat, i per tant no és una cosa que hagi sortit per manca de finançament del sector bancari. Al contrari, ja havia sorgit aquí a Catalunya abans que el sector financer estigués en la situació en la que estava. Després també podem parlar del capital risc. El capital risc en alguns casos pot acabar, o com en el cas del Marc, també finançant la pròpia empresa, i són sectors que en altres països estan més desenvolupats, que hi estem treballant, però que jo crec que, sobretot moltes vegades mirant enrere, fa 10 anys el sector dels inversors privats i dels emprenedors hi havia una gran
Hi havia un cert grau d'amateurisme, la gent no en sabia prou, els emprenedors tampoc no en sabien prou, els assessors no en sabien prou, segurament els gestors de les xarxes d'inversors privats tampoc en sabien prou perquè estaven començant a fer la seva feina i per tant estem avançant i jo crec que el tema és continuar i sobretot en molts casos intentar assemblar-nos als millors països europeus que els utilitzem moltes vegades com a benchmark i que hem après moltes coses de les seves experiències i intentem ser com ells i arribar als seus resultats. Aquest és l'objectiu i assolir-los, sí, pot ser. Sí, en aquest sentit, tot el que està fent Acció en aquesta línia d'acompanyament, però també de formació a uns i altres, inversors, però també a emprenedors, perquè sàpiguen moure's en el context que t'has de moure quan estàs fent això. Jo crec que és una cosa que està sent molt positiva per a tots plegats i, per tant, se'ls ha de reconèixer també. Fantàstic. Mira, si no fos per Acció, jo no estaria aquí. Sara no estaria aquí, no? Molt bé, continuem. Empresària, com afecta la situació actual, crisi econòmica, incertesa política, a la possibilitat d'obtenir recursos al seu programa? Diu el programa d'Acció. Suposo. Sí, mira, realment les restriccions pressupostàries que hem patit i que d'alguna manera també, malauradament, traspassem a les xarxes d'inversors privats, han afectat. Però també, per altra banda, des del Departament d'Empresa i Ocupació i també des d'Acció s'ha reconegut la importància d'aquest programa i s'ha doblat els recursos que s'hi van destinar l'any passat. Enguany estem a punt de treure l'ordre d'ajuts perquè la traiem a finals d'any per recollir totes les operacions d'inversió que s'han fet i hem aconseguit, però hem aconseguit no nosaltres, sinó bàsicament les xarxes i els inversors, els emprenedors i tal, amb la seva activitat, escolta, fer patent que és un sector estratègic per Catalunya i que, per tant, si podem destinar més diners a suportar i a fer que les xarxes millorin en la seva capacitat de tancar operacions, d'arribar a nous emprenedors, de captar nous inversors i de donar-los millors serveis, doncs endavant. I això és el que s'ha reconegut i, per tant, de 75.000 euros que es van dedicar des del sector públic l'any passat, ara traurem un ordre d'ajuts amb 150.000 euros. Per tant, en aquest cas, malgrat que són pocs recursos segurament, però jo crec que estan molt ben invertits pels resultats d'inversió que hi ha de 10,67. L'any passat hem reconegut, o s'ha reconegut des del govern, que caldria ampliar-hi els recursos i s'ha fet així. Per tant, en aquest cas, no ha afectat, sinó que els resultats han afectat positivament a l'hora de fer una al·locació, o sigui, a l'hora de col·locar els recursos en un programa o en un altre. Molt. Jo us porto una mica a la part dels inversors privats. Fantàstic, sí, endavant. A veure, és un entorn més agressiu, és indubtable, és a dir, ara el caler sempre hi és, però ara és més reflexiu, és més agressiu a l'hora d'analitzar les operacions, més agressiu, té més temps a l'hora d'analitzar les operacions, si inverteix o no inverteix. Abans et trobaves també que hi havia potser una sobrevaloració de projectes emprenedors, no sobrevaloració en quant a qualitat, sinó era més habitual demanar 1 milió d'euros, diguéssim. Certament anar a un fòrum d'inversió i demanar 1 milió d'euros, doncs, escolta, es demanava amb certa facilitat. Ara, clar, et trobes un entorn on companyies, abans no tenien necessitat de finançament, fins i tot companyies amb un track record al darrere, 2, 3, 5, 10 anys de vida, que no tenen per què ser start-up com a tals, doncs també poden accedir a aquestes línies de finançament, a aquesta forma de finançament. I per tant un inversor privat pot voler dir, pot dir, jo davant d'una companyia que sé que té una situació més tensionant degut a la crisi, però que té un track record al darrere que puc referenciar, que puc creuar, etc., prefereixo ficar-los aquí, que ja té un mercat, etc., que ficar-los en una startup que els factors de risc es multipliquen. Els guanys també, però els factors de risc es multipliquen. Clar, ara les startups més clàssiques han de lluitar contra aquest nou agent que entra i que pot d'alguna manera, fa que l'entorn sigui més complicat, més agressiu, però segueixen fent operacions, és a dir, l'entorn és agressiu, les valoracions han baixat dels projectes en general i això s'equilibra fins que, com diu l'Oriol, l'any passat en global ens vam tancar, has dit 10 milions d'euros. 10,67. Vol dir que les operacions... En empreses catalanes, que això no vol dir que si heu tancat alguna operació en una empresa no catalana, nosaltres
no són els nostres taxpayers, no ho mirem, però que també és bo per la xarxa i pels inversors. I aleshores han d'anar igualment aquestes empreses que tenen aquest altre perfil directament a la xarxa o poden passar pel vostre programa? Aquestes que tenen un recorregut més ampli... De fet, el programa, i perdoneu que parli en nom de l'Oriol, el que fa és aglutinar el paper de totes les xarxes, és dinamitzadora del que són les xarxes. Qui fa les operacions en si de matching, de casament, són les xarxes. Jo en soc un cas, com n'hi ha altres 6 casos a Catalunya. A nosaltres, des del govern, el que ens interessa és que, aprofitant una estructura que d'alguna manera parcialment estem finançant, és que es puguin tancar operacions d'inversió i que es generi amb això dinamisme, creixement. Per tant, no entrarem a dir aquestes operacions sí, aquestes no. Nosaltres veníem de l'antic CIDEM, per d'alguna manera s'inicia el programa allà, i era molt enfocat a l'empresa de base tecnològica, però quan es fa el programa es diu, escolta, és que si inverteixen en qualsevol altra empresa, nosaltres no hi entrarem perquè això considerem que és bo. No és el cas, però un IKEA, si s'hagués fet... Ens encantaria que s'hagués finançat a la xarxa i segurament si haguéssim de complir uns criteris molt estrictes potser no l'haguéssim acceptat. No sé si m'explico, al final és un cas clar de col·laboració público-privada i que al final el privat pren les seves decisions i nosaltres l'únic que li demanem són resultats d'inversió en operacions i en import d'inversió. La resta que ho facin com vulguin. Molt bé. Continuem. Emprenedoria. Fa poc que m'he incorporat al món de l'emprenedoria i m'agradaria saber quins són els elements imprescindibles per reeixir i tenir èxit en qualsevol projecte. Vinga. No sé, nosaltres no ens considerem encara un projecte d'èxit perquè de moment hem aixecat finançament, però fins que no fem algun dels fàrmacs que volem fer, realment l'èxit no és real, no? Però en tot cas, jo crec que sí que hi ha 2 paràmetres que són importants o és imprescindible. Has de tenir passió i il·lusió pel teu projecte i per allò que vols fer i pel teu objectiu i que sigui, en el nostre cas, desenvolupar un medicament per unes malalties concretes i si algú es dedica a fer un software, creure molt en el que tu estàs fent. Però això no és suficient. O sigui, fer una empresa és una mica com un Dragon Khan. Hi ha dies que tot és fantàstic, va superbé, i l'endemà és un desastre perquè no sé què ha sortit malament o perquè aquell inversor que ja tenia al final ha dit que no o perquè la ciència no ha acompanyat en un assaig concret i has de fer una altra cosa i per tant cal molta templança, o sigui, tant en els moments alts com en els moments baixos saber ni il·lusionar-te massa ni decepcionar-te massa i això és el que et dona perseverança per anar fent, perquè això una mica és una mica la formigueta, anar fent la feina cada dia i és el que fa avançar. Si no, si ets massa apassionat i aleshores segurament t'estampes molt ràpid, però sense la passió no vas enlloc. Bueno, de fet, el que sí que mantindria més la il·lusió, no? Per continuar endavant. Molt bé. Jo afegiria... Sí? Vinga. Això és bàsic, és a dir, passió, ganes, il·lusió. Afegiria dedicació full-time, en la majoria dels casos, és a dir, ser un emprenedor part-time, això en principi no funciona, i això ho saps millor tu que jo. Sí, és que és 24 hores, 7 dies a la setmana. Exacte, és estil de vida. És estil de vida durant uns anys, i no saps quants. I després, capacitat també de crear equip, és a dir, si l'emprenedor, el one showman, que ve a vegades, segurament no acabarà reeixint, sinó que ha de ser capaç també d'engrescar gent en el seu projecte, igual que després haurà d'engrescar emprenedors, perquè estem parlant, emprenedors inversors, perquè estem parlant d'un tipus determinat d'empresa. I bàsicament aquests serien els 2 punts que jo voldria afegir també com a lligats una mica a la passió, perquè sense passió res no surt. Jo afegiria completament d'acord amb els companys. Els inversors bàsicament quan busquen si finançar un projecte es fixen en 4 coses. Amb gent que ja és emprenedora, és a dir, que ja té aquestes components. Una, la part empàtica a les inversions, sobretot en aquest nivell menys professional, deixem-ho dir així, és a dir, no tant en l'apartat més VC, que ja són unes due diligence molt més complexes, del capital risc, però a la part més business angel hi ha una part empàtica molt important, és a dir, perquè al final sembla que em repeteixi més que l'all, però és el matrimoni, és a dir, moltes hores junts, hi ha moments on el vent ve a favor i escolta, tothom content i salta d'alegria, i hi ha moments que hi seran segur,
perquè és el trabuncant que diu el Marc, i probablement al principi hi haurà més moments de vent en contra que moments de vent a favor, doncs hi ha de ser evident que has de tenir un tracte amb la persona fàcil, no? La part empàtica és molt important a l'hora de prendre una decisió. Després el compromís, nosaltres sempre a les xerrades posem el plat d'ous amb cansalada, no? En un plat d'ous amb cansalada una gallina hi està implicada però un porc hi està compromès. No? Doncs ara no em feu dir la frase que els inversors busquen porcs, no és això, però busquen gent compromesa. Jo crec que això reflecteix molt bé el que dèiem, no és una feina de 40 hores a la setmana on tens la nòmina assegurada a final de mes, no ho és per res del món, i a mi em fa vergonya parlar d'això davant del Marc, perquè és el Marc el que ho sap i el que ho viu cada dia, no jo, però és així, no és una feina de 40 hores a la setmana, sinó que és una feina de 25 hores al dia, de 8 dies a la setmana, amb incerteses múltiples. Després l'equip és molt important, és a dir, reprenent les paraules de l'Oriol, ningú fa les coses sol avui en dia, ningú sap de tot, ningú fa les coses sol, t'has de rodejar de gent que sigui millor que tu, t'has de rodejar de gent que sigui millor que tu, no de gent més mediocre que tu, t'has de rodejar de gent millor que tu, i això fa enriquir el projecte, no? I per últim, el proof of concept que diem, que com més a prop del mercat estiguis d'alguna manera, més fàcil és que allò arranqui i que sigui invertible. Però una mica aquests són els 4 punts en què es fixa un inversor a l'hora d'entrar, i que el Marc els tenia, a la primera. Sí, el veig el Marc amb ganes de dir alguna cosa. No, jo potser del que heu remarcat, l'equip és el que és més fonamental. Al final les empreses són persones que fan coses, però si no hi ha aquestes persones, les coses no es fan. Hi ha gent bona per començar, però gent compromesa, que hi hagi bona empatia, que hi hagi bones persones també, perquè això és el que mou el dia a dia les empreses i el que les fa pensar. Molt bé. Tenim un altre, aviam, Empresària 21. Com es protegeix la confidencialitat de la meva idea? Clar, això a vegades és veritat, Què passa? Això ja és... A veure, aquí hi ha 2 aspectes a considerar. Un, hi ha una cobertura legal, és a dir, cada vegada que es presenta un projecte a la xarxa o en un fòrum d'inversió, doncs... Perdoneu. Es firmen NDAs, és a dir, acords de confidencialitat, en el qual la gent no pot dir lliurement informació que es mostrin aquestes trobades. També és cert que hi ha d'haver cert grau de comunicació. El que no pots pretendre és intentar aixecar, intentar vendre, si no comuniques de què va el teu projecte. Això és un mal també que passa moltes vegades amb els emprenedors. D'entrada, dir que els projectes no són idees. Els projectes no són idees i no són grans idees. És a dir, tu i jo, nosaltres 4 podem tenir una única idea i els 4 l'executarem de forma diferent. Tornem a la idea d'aquí, tornem a la idea de persona. Per tant, no és la confidencialitat o no. Segurament, si parléssim de Vodafone, d'IKEA, de grans empreses i grans estructures empresarials, sí que hi ha uns components d'espionatge industrial, però a aquest nivell que estem parlant, que és de començar, el projecte és la persona. I el que li dona valor és la persona, no tant la idea en si mateixa. Per tant, fins a cert punt té sentit protegir la idea amb aquests mecanismes que hi són i que en un moment de negociació, en funció es van avançant les negociacions, es firmen acords més estrictes de confidencialitat. Nosaltres, per exemple, firmem un acord quan fem el resum executiu per tots els inversors que circulen a la xarxa, però diem, Marc, això si ho faig arribar una mica més enllà, hi ha cap problema? Hi ha alguna informació sensible o no sensible? No, ho pots circular, va. Doncs ara, el dia que sentem amb algú, es coneixen i els hi preguntem si s'agraden, llavors aquell dia, si us agradeu, firmeu un acord de confidencialitat explícit per aquest projecte i llavors el Marc podrà treure sobre la taula plans de negoci, projeccions, patents, etc. Jo diria que es poden explicar moltes coses sense explicar res confidencial. I per tant pots arribar molt lluny a saber si a algú li pot interessar aquell projecte i a tu et pot interessar estar amb aquella persona, amb aquell possible inversor, sense haver explicat encara massa cosa confidencial. I al final hi ha els acords de confidencialitat que poden servir per protegir fins a un cert punt quan ja vols explicar moltes coses, però primer que les idees no... És una idea, però al final s'ha de portar a la realitat i per tant hi ha tot un camí que tampoc no és cap obvietat. I si aquell camí tu ja l'has fet i ja tens aquella idea, no és una idea, sinó que és que tens un producte o tens alguna cosa, estàs associant una sèrie de mecanismes també de propietat intel·lectual per protegir-ho, de manera que allò ja
ja queda protegit d'una forma, diguem-ne, legal, des de les patents a altres mecanismes en altres sectors. Molt bé. Jo afegiria que els emprenedors no haurien de tenir por de copiar les idees. Segurament la seva idea, segurament, no és una idea original que hagi sortit aquí, sinó que segurament en alguna altra part del món està passant, o segurament a 30 quilòmetres potser hi ha algú que l'està també intentant dur a terme, excepte en el cas una mica més de la biotecnologia, tot allò que va lligat una mica amb la propietat intel·lectual, que aleshores sí que ho està protegit, però que segurament, tornant una mica al tema, el que importa és l'execució i ensenyar una miqueta de cuixa també quan s'estan fent aquestes converses, perquè a vegades et trobes emprenedors que no t'expliquen res, no és el cas del Marc, no t'expliquen res, aleshores clar, l'inversor que rep molts projectes a la setmana, al dia o al mes, al final si no entén una cosa i no sap de què va, passa i ja no li dedica interès perquè té milions de coses i com que té milions d'ofertes també de projectes emprenedors, tampoc es pot dedicar a copiar-los i executar-los. Una miqueta sentit comú. I després una altra cosa, si és un emprenedor que es dedica a això o és un fons de capital risc, home, el seu negoci és mirar inversions. Per tant, si comença a fer coses estranyes, al final el mercat ràpidament se n'adonaria i estaria ràpidament fora del mercat, perdria la confiança, estaria incomplint el codi ètic que tenen els inversors quan s'adscriuen a les xarxes d'inversors privats, per tant, serien conductes segurament que es donen en tots els sectors, però segurament conductes que en aquella persona en principi acabarien traient fora del mercat. De fet, has d'arriscar, no? Perquè l'essència és, com deia el Marc, l'essència del teu projecte no la perds encara que expliquis el que és, no? D'alguna manera, jo crec que l'Oriol ho ha clavat. Avui estic tirant pirabús a tothom, però és que en surt així. L'aixecament de capital és un procés de seducció. Llavors has d'ensenyar una miqueta, no massa, perquè també et veuran les vergonyes, no massa, perquè si ho ensenyes tot el primer dia s'avorriran, però has d'anar a poc a poc. A poc a poc, bona lletra, exacte, es lliga. Molt bé. Aviam, tenim una altra pregunta. Luz María V diu: si las titulares de la empresa no somos de nacionalidad española, pero establecida en Cataluña, ¿tenemos acceso al programa? A veure, evidentment, nosaltres, per exemple, és una dada que ni tenim. Per tant, per nosaltres és irrellevant. Al final són operacions d'inversió que es produeixen i això segurament tu sabràs millor, Àlex, si hi ha operacions d'aquest tipus o no. A nosaltres, fins i tot, per exemple, l'últim fòrum d'inversió que vam fer aquest 29 de gener, que el fem cada any i que el 2014 el tornarem a fer, dels 21 projectes que vam presentar en format d'elevator pitch, que després se seleccionaven, em sembla que n'hi havia 3 que l'emprenedor, i en alguns casos l'emprenedora, no era nascut a Catalunya, però al final això per nosaltres és irrellevant. El que ens interessa és que vingui gent, que creï empreses, que les faci créixer i al final que siguin els millors possibles, igual que els equips del Mar. Jo no sé si tens algú que no ha nascut aquí, però al final es tracta de fer els millors equips amb els recursos que tinguem aquí o amb els recursos de gent que vingui de fora. No hi ha problema per nosaltres, és irrellevant. Fantàstic. Continuem. SP428 diu: una vegada aproven vostès un projecte, ha d'aprovar-ho per segona vegada l'inversor? Jo crec que això segurament ho hauria de respondre l'Àlex. A veure, nosaltres fem una anàlisi del projecte. Com molt bé ha dit l'Oriol en algun moment, no tots els projectes són invertibles. Hi ha d'haver components d'escalabilitat, hi ha d'haver algun valor intangible que el faci atractiu des d'un punt de vista d'inversió. Nosaltres això ho sabem apreciar perquè cada any veiem 200 projectes a l'any i portem 10 anys mirant projectes. No és tant validar-ho o no, sinó que aquest és el foro adequat per trobar finançament. Clar, que ho validem nosaltres, al final som una gent que no actuem en nom d'un inversor. El que fem nosaltres és posar aquest projecte a un inversor perquè el valori. És a dir, aleshores, una cosa és que la xarxa vegi un projecte interessant per exposar als inversors, al final és l'inversor el que diu m'agrada per sector, no m'agrada, o he fet una primera trobada i mira, sentint-ho molt, no és la idea que tenia expressada en el resum executiu, etc. Per tant, no és que l'hagi de validar l'inversor, sinó que un inversor al final, d'alguna manera, són els calés de la seva butxaca, que no de la meva, de la seva butxaca, els que l'han posats allà. I ell busca els seus mecanismes per dir si li interessa o no li interessa. Molt bé. Roca diu: no és aquesta una forma de dedicar recursos públics per facilitar la feina a entitats privades que participen al programa? Sí, estem dedicant recursos públics a entitats que participen al programa.
De que no és qüestionable això? Nosaltres en el seu moment fèiem de xarxa inversors privats, rebíem 400 projectes i no podíem atendre tots els projectes, no podíem trobar inversors, que haguéssim hagut de contractar més persones i al final segurament amb un cost superior al que fan aquestes entitats, que en alguns casos són privades, d'altres estan relacionades amb escoles de negocis, per exemple, o d'altres són associacions, però que fan la seva feina, que no tot el percentatge del seu finançament, per sort, ve de nosaltres, sinó que el nostre percentatge és petitó i ajuda a complementar els recursos que al final paguen els inversors com una quota, poden tenir patrocinadors o també els emprenedors paguen per un servei que els donen les xarxes. I al final nosaltres incentivem l'actuació de les xarxes d'inversors privats perquè creiem que en aquest cas poden fer millor la feina que no pas nosaltres. Jo crec que són recursos públics destinats a generar ocupació, que es tanquin operacions en empreses que generen ocupació, que generen teixit local de pimes, de treballadors, de 2-3 treballadors que són el 90% d'empreses d'aquest país, o el 99% d'empreses d'aquest país, i a generar teixit industrial o teixit empresarial. És a dir, jo crec que és un paper que ha de fer l'administració, nosaltres hi confiem i en el seu moment els hi vam agrair. Per tant... Molt bé, em sembla que anem una mica justos de temps ja, jo diria que no sé si n'hi ha moltes preguntes, n'hi ha moltes, no? Farem només aquesta i em sembla que ja ens acomiadarem perquè no tenim pràcticament temps. Aviam, J. Santiu, podríem fer un programa en el qual ens expliquessin pas a pas i de forma senzilla tot el que hem de fer, com i on? Moltes gràcies, doncs ja podríem fer-ho, no? No us sembla? Podríem fer un dia... Què se't tocava a tu? Era per tu aquesta pregunta. Exacte, doncs cap problema, ja ho farem. Si ells volen tornar a acompanyar-nos, doncs evidentment que organitzarem el programa. Doncs aleshores anem a passar amb un altre, perquè ja que no hem tingut oportunitat de contestar res. Montse diu, excel·lent iniciativa, llàstima que no sigui molt coneguda. Vaja, bueno, aquí no hi ha... Si no és coneguda, és culpa nostra, culpa de les xarxes i culpa de tots plegats de no fer-la prou coneguda. Jo volia fer un incís aquí, és a dir, és una observació, però és una observació molt encertada. És a dir, realment, doncs perquè tampoc són temps difícils i nosaltres moltes vegades ens dediquem més a intentar tancar operacions que a comunicar-ho, no? Però sí que hi ha un problema de comunicació important i ens el poso al sac de tots, i quan dic de tots vull dir el propi. Jo et dic una cosa, Àlex, jo he fet una cerca a YouTube, per exemple, per informar-me també del programa i no he trobat res, però a partir d'ara no us preocupeu que trobaran aquest programa. Sí, però a veure... Almenys informació tindran. Jo crec que potser estem confonent una mica no sé si parlem d'un programa o d'una forma de finançament. El programa és una mica el que fa l'Oriol de manera que dinamitza un sector, o que fa acció que dinamitza un sector. No té forma de finançament, el programa és una eina, al final el que importa és el resultat. Però l'activitat en si, jo crec que el recurs de finançament de l'inversor privat... S'ha de comunicar, s'ha d'informar i saber que hi ha accés mitjançant el vostre programa i nosaltres ho farem possible amb aquest contingut que estarà a disposició de tots els telespectadors i telespectadores a partir de demà, segurament. Doncs res, ens hem d'acomiadar. Gràcies a tots per haver acompanyat-nos en aquest moment. Podeu tornar un altre dia, com deia aquest telespectador, a fer un programa específic per dir hem de fer això d'aquesta manera i dins d'aquests tempos i explicar-nos més coses si voleu. I a tots vosaltres, a totes vosaltres, doncs gràcies per acompanyar-nos com sempre i recordeu que aquest programa el tenim cada primer dimecres de mes a la 1 del migdia. Us esperem el proper mes de gener, que ja serà un altre any. Fins l'any que ve, doncs. Gràcies i fins aviat. Gràcies. Gràcies. A vosaltres. Que són 7 xarxes d'inversors privats i aquestes 7 xarxes l'any passat van tancar 66 operacions d'inversió per 10,67 milions d'euros en forma d'ampliació de capital o de préstec participatiu. Però en tots casos un finançament molt més intel·ligent que el finançament bancari, en el sentit de que segueix la participada, aporta i lluita.
I d'on surten els diners? Vostres, privats, públics, una combinació de tot? Mira, a nivell, nosaltres el que fem és ajudar al finançament de la xarxa, una part de les despeses de la xarxa, i per això els hi donem aquest incentiu variable, d'acord? D'altra banda, els diners que s'inverteixen a les empreses, en principi per part d'aquests inversors, són privats. Per tant, el que ajuden aquestes xarxes és a vehicular diner privat cap a projectes emprenedors, i també, tal com està el sector bancari, que històricament tampoc havia invertit molt en aquests projectes, però d'alguna manera estem potenciant el finançament alternatiu. I després també a nivell públic sí que hi ha un seguit d'ajudes i incentius fiscals que ajuden a que aquests inversors també facin més inversions en aquest tipus d'empreses que tots considerem que són bones pel futur del país, i a més són empreses que tenen un alt potencial de creixement, que generen llocs de treball de qualitat i que a més també tenen un gran potencial d'internacionalització. Molt bé, doncs després d'aquesta introducció que ha sigut fantàstica, i mentre donem temps a que vagin entrant les preguntes, anem uns moments a publicitat i tornem de seguida. Fins ara. Què deurà ser allò que em farà gran? Penses, deurà ser l'edat, els èxits, la joventut, la bellesa. Res més allunyat de la veritat. Només hi ha una cosa en aquest món que et farà gran. Ser fidel a tu mateix. A CaixaBank fa més de 100 anys que som fidels als nostres valors, i això ens ha fet grans, perquè no som només un banc, som CaixaBank. Que s'ha fet en el cas del polític és un servei a la comunitat, en el cas del funcionari és un servei. Él ocupa el puesto de delegado servicio de la ONCE en Cataluña desde hace poco tiempo, en sustitución de Teresa Palaí, que además... En canvi, per exemple, ens estan una mica els èxits de trànsit. Estem notant que la gent va una mica més estressada, que a vegades pel fet de canviar d'autopista de... Us trobeu al seleccionador a una persona nova a l'empresa, com encara aquesta persona... Hem de demanar que hi ha moltíssimes comunitats que són receptores d'aquesta solidaritat que ha tingut sempre a Catalunya, que poden donar. Competentes, profesionalmente. Bé, ja hem tornat, això passa de seguida. Continuem parlant amb els nostres convidats, com sabeu tenim l'Oriol, tenim el Marc, tenim l'Àlex. Ara li preguntarem a l'Àlex d'Espona, que és el coordinador, com deien, de Banc, el Business Angels Network de Catalunya, de la XIP. Com opera la vostra xarxa? Quin és el procediment? Nosaltres bàsicament som, perquè ens entenguem, una agència matrimonial. És a dir, vaja. Sí. En lloc de casar homes i dones, el que casem som emprenedors amb inversors privats, o inversores privades, evidentment. Bàsicament el que fem és rebre, mitjançant, per exemple, entitats com Acció, propostes d'emprenedors, propostes de negoci d'entrada, les analitzem, és a dir, mirem el seu pla de negoci, mirem les expectatives que tenen, mirem què necessiten, avaluem una mica el sector, i després tenim un pool d'uns 100 inversors, inversores interessats en sectors diversos. Nosaltres originalment vam ser fundats per la CECOT, que és una patronal que hi ha a Terrassa, i això ens dona cert caràcter industrial, però amb els anys els interessos van evolucionant, i el Marc és un exemple. És un exemple ben clar. Aleshores el que fem aquí és provocar trobades personals, és a dir, un cop analitzem un projecte, el traiem a un llibre de resums executius, que és el que distribuïm a tota la base inversora, doncs els inversors, que de fet per un llibre no inverteixen ni deixen d'invertir, el que fan és trucar-nos, dir, escolta, he vist aquest projecte que tens de bioenginyeria, de biotec, què me'n pots dir? Doncs jo dono l'opinió personal, en aquest cas fem un paper de prescripció important, però finalment al fi és que les parts es coneguin, es trobin una primera vegada, hi hagi una trobada més de presentació, de coneixement, d'empatia, i a partir d'aquí... Tocarem. Gràcies a tots per acompanyar-nos i comencem amb el programa. Mentre van arribant les preguntes, Oriol, explica'ns què és això de la xarxa XIP i quin és l'objectiu, en fi, una miqueta, quines són les seves funcions.
Explica'ns. Doncs mira, el programa de xarxes d'inversors privats va començar fa 10 anys, quan des de l'antic CIDEM, que va fusionar-se amb el COPCA, va esdevenir Acció, doncs venia gent que deia que volia invertir en aquelles empreses que nosaltres vèiem, d'acord? O que donàvem un suport a través d'alguns mecanismes. Aleshores vam dir, escolta, el que hauríem de fer és estructurar aquest mercat o aquesta necessitat de finançament per part d'unes empreses i per part d'una gent, unes persones que volen invertir. I vam dir, escolta, crearem un programa i en aquell moment estàvem a la fase inicial. Llavors vam anar a buscar determinades entitats, en el cas de banc ja estava fent les seves coses, però també vam anar a parlar amb ESADE, amb IS, amb algunes institucions que ara no hi són, perquè es van desvincular i després també han entrat a noves i vam dir, escolta, ho farem un programa i us ajudarem, d'acord? Us ajudarem amb quin objectiu? Amb l'objectiu de que aquests projectes trobin inversors i ajudin a aquests projectes a créixer, però a més aquests inversors, que això ja ho discutirem segurament més endavant, aportin altres valors que no pas només els diners, sinó el seu coneixement, la seva experiència empresarial, el fet d'obrir portes, etc. I aquest programa vam iniciar fins i tot subvencionant una part del sou del gestor de la xarxa i ara ja ha esdevingut un programa que més va en objectius variables, és a dir, si les xarxes tanquen més operacions d'inversió, els hi paguem més, si no en tanquen tantes, els hi paguem menys. I a data d'avui et diria, així com a resum del programa, Hola, benvinguts a tots i benvingudes a totes a aquesta nova emissió del programa Gestió Empresarial del canal de televisió del Cercle de Dones de Negocis. Com sabeu, aquest espai està dedicat a que ens acompanyin persones per explicar-nos temes interessants precisament al voltant dels temes empresarials que ens agrada esbrinar. Avui sabeu que és un programa en rigorós directe, que podreu entrar a participar. Ara són les, no he portat rellotges, i és que hauré de preguntar als meus convidats quina hora és. La 1 en punt? Perfecte, doncs anem molt bé de temps i ara passarem, vosaltres a partir d'ara per la part de sota veieu que teniu la possibilitat d'enviar-nos les preguntes que vulgueu, a partir d'ara ja ho podeu fer. Vinga, anem a presentar els nostres convidats. Avui contem amb la presència de l'Oriol Sans, que és el gerent de l'àrea de finançament d'Acció, el Marc Martinell, que és cofundador i director general de l'empresa Minorix, i contem també amb l'Àlex Despona, que és el coordinador de banc, el Business Angels Network de Catalunya, de la XIP, que és la xarxa d'inversors privats, i que és el tema que avui